Grècia, però m'he equivocat amb el navegador i l'he posat a Albània, així que com que estàvem de camí a Albània em dic, saps què? Això és una senyal. I a Albània estem. Benvinguts a Albània. Carreteres albaneses. De moment les carreteres són bones, però ha pegat una trompa d'aigua que ens estem trobant pedres per la carretera i cotxes avariats. Anem amb molt de compte perquè després d'una curva se'n surten pedrots al mig. N'està caent una altra vegada que potser haurem de dormir aquí avui. Bé, hem superat la tormenta i ara anem cap a el lloc on passa la nit. Ens queden 300 metres i molt bé no pinta. Sembla que és aquí baix. Creu que hi ha uns pous naturals d'aigua sulfurosa. La veritat és que està molt ben acondicionat, es veu molt netet. Uah, quina olor! Doncs sí, passarem la nit aquí. Amb una antiguitat de més de 2.000 anys, Berat està considerada com a patrimoni UNESCO. Són dignes de preservar dintre del casc antic les nombroses mesquites otomanes i esglésies bizantines. El riu Osun separa els dos barris de la ciutat antiga, el barri musulmà, a la meva dreta, i el barri ortodox cristià. Els carrerons de l'antiga ciutat estan empedrats i amaguen petits hotels, petits restaurants. És maco, és molt bonic. Si haguéssim anat amb motxilla, ens haguéssim allotjat en aquest carrer. Segurament. Versailles, Berat Backpackers, Anna Guest House. Segurament. Guest House and Hostel. Haguéssim triat una d'aquestes amb la motxilla, la que més ens hagués agradat. O la més barata. Dintre de la més barata. Una de les coses que també estem veient aquí a Berat, a Albània, és la quantitat de plàstics que hi ha tirats per tot arreu. L'estat d'aquest antic edifici otomà realment és penós i la reconstrucció que han mirat de fer en el moment que l'haguessin començat és més aviat lamentable. Però bé, aquí es pot veure el que queda d'una de les portes de l'antiga muralla de la ciutat. Darrere hi ha un carreró on hi ha restaurants i bars també. Estem passejant pel barri de Mangalep, que és el barri musulmà de la ciutat. Bon dia, deixem l'interior d'Albània i anem ràpid cap a la costa, que després de 100 dies de viatge tenim ganes de mar, tenim ganes de Mediterrani. Hem arribat a la platja.
val la cervesa realment. Potser sigui l'última que em begui a Albània. Però bueno, salut. Bueno, Què, Núria, trobes de Roset? hem demanat risotto de fruits de mar. Fa molt que no mengem peix i ha vingut en res 5 minuts. Com una paella. A veure... Doncs aquí hem acampat i aquí passarem la nit. Ja ens hem banyat, hem dinat. Anem a veure com es posa el sol. Bon dia! Ens llevem davant del mar. Avui tenim una miqueta de feina. No, Lluís? Sí, vaig a provar una cosa que no sé si funcionarà, que és una bossa antipluja. He posat aigua i sabó dintre i els pantalons i vaig a sacsar com si fos una rentadora. No sé si funcionarà o no funcionarà, però per provar que no quedi. Si no, és allò que diuen, qui no té feina, el cap pentit. Bueno, i per si no funciona, jo vaig a fer la rentadora tradicional. Palancana, roba bruta i a fregar. Avui volem anar cap a Tirana, que està a 2 hores i mitja de viatge, la capital, però ens fa una mica de mandra i hem dit potser rentem la roba, ens fem un banyet, després agafem la carretera, arribem a Tirana, parquem, dormim i així tenim tot el matí de demà per a visitar-la. Bueno, ja tenim la roba rentada i posada a secar. Estem arribant ja a Tirana, això és la perifèria. Des de Durres fins aquí han sigut uns 30 quilòmetres bastant difícils, amb la carretera bastant feta malbé, els cotxes sortien de tot arreu, un ruc, motos, forats a la carretera. Bueno, anem avançant. Estem entrant al pàrquing del búnquer número 1, que és el lloc on el dictador Hoxha va fer construir un refugi antiatòmic per la por que tenia que fossin invadits, i és el que anem a veure. Des del 1975 i durant més de 8 anys, el dictador Enver Hoxha va fer construir 173.371 búnquers al llarg de tota Albània. I anem a entrar al búnquer del dictador. Esta és la paret original. Aquí l'han forrat, aquesta és l'original. Diu que hi havia 106 habitacions i una assemblea tipus parlament, de líders d'un dictador que parla dels milers i milers de búnquers que va fer. He llegit que la teulada del búnquer en alguns llocs té 100 metres d'alçada. Aquí hi ha 3 portes que són per contindre la radioactivitat. Són fetes de ciment formigó humà. Us he sentit que per contindre la radioactivitat, ha dit.
Aquesta és la sala d'endeminació per ell. La dutxa i la pica i les portes blindades. Aquesta era la sala de la secretària o el secretari del dictador i de la dona, que estaven forrades amb més luxe que la resta d'habitacions. Estem parlant dels anys del 1972-1976, crec. Aleshores, aquesta era el mobiliari de l'època. Aquest és el dictador Ibn Hoxha. Com tots els règims dictatorials, el poder se suportava amb dos pilars fonamentals. La propaganda, que tractava d'enaltir les qualitats del règim i del líder, i la violència, l'eliminació dels drets, de qualsevol dret individual, la tortura i la mort. Aquesta sala mostra això. Aquesta sala és molt curiosa. Està feta per artistes locals per a donar la il·lusió òptica de que dins del búnquer no hi ha parets. Estem arribant a la sala de l'assemblea. Que també estava preparada per a entretindre el matrimoni en cas d'atac, per a fer obres de teatre, mirar pel·lícules. Ara busquem una zona per a dormir a la perifèria de la ciutat, i això ja sona més tranquil perquè Tirana és un autèntic caos. No sembla tranquil·let. Una mica desnivellat. O aquí. I així és com toca buscar els llocs per dormir quan estàs amb la camper. I a veure què trobes. De moment he vist un bar. Heu arribat. És bona senyal que hi ha un bar. I aquí està a prop. Bueno, per fi m'ha arribat. Tirana és un caos, el trànsit és caòtic, és quedar-se curt, tothom va a la seu, aparca un vol. Un desastre, vaja, que hagués mullat la furgo, l'hagués aparcat al mig d'un carrer, me n'hagués anat caminant i els hagués dit, ala, espavileu-vos. Sèrio, una cosa impressionant. Molt estressant i molt cansat. Vaja, Que no ho recomanem. no ho recomano, no. Buah, i el lloc és xulíssim, al final hem encertat. Hi ha un parc, se respira calma, buah, és com un oasi als afores de Tirana. La Núria conduïx i toca tot menys el volant. Què, Núria? Com va el trànsit ara? De moment he agafat la carretera bona i no hi ha gaire trànsit ni forats i de moment no se m'ha cruzat ningú per davant. Ni per detrás, perquè això és un caos total. I avui intentarem arribar a Montenegro i dormir en un llac.
possible. Primer punt fronterer, el d'Albània. Hem arribat, aquesta és la sortida, el control de sortida d'Albània. Bueno, sortirem d'Albània, entrarem a Montenegro, a veure què tal ens va. Sortir de Tirana i arribar aquí és quasi increïble. Increïble. We take all the little road. Yes. Beautiful one, huh? Yeah, very beautiful.